dia i us vaig a fer un resum d'un llibre que m'acaba de llegir. Es diu El misteri de les campanades. Que a Iranova han fet un nou rellotge al campanar i cada mitjanit fa 13 campanades. Delio, Cristina, Pedro i Elisa volen desembolicar el misteri, però Miquel, el germà de Cristina, està donant compte del que volen fer i vol ajudar. Ells li diuen, però si no diu res, perquè no estan segurs del que passa. A la mitjanit se'n van a una casa que està abandonada al costat del campanari, però no veuen a ningú. Ells creuen que és algú que fa 13 campanades en compte 12. I tras quatre missatges saben qui és. I és el jutge, que com s'avorria molt, volia jugar un poc i feia tots els mitjanits 13 campanades. Bueno, adeu!